Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La posada en marxa del Servei de Radioteràpia Oncològica de Gandia segueix l'agenda prevista. Les falles de Gandia tindran una mascleta més. Este diumenge celebra el Dia Mundial contra el Càncer, una bona excusa per a conèixer de primera mà com es troba el nou servei que es posarà en marxa a Gandia de radioteràpia oncològica. El gerent de l'Hospital de Gandia, Pedro Royán, ha explicat que si es compleix el programa previst, abans de l'estiu tindríem ja en funcionament un servei que és fonamental per a tractar a pacients amb càncer pertanyents al Departament de Salut de Gandia. En estos moments, els dispositius es troben en procés de calibrat, cosa que dura varios mesos, i al mateix temps s'està habilitant a l'Hospital de Gandia de la plantilla necessària. Royán també ha indicat que estan dins del termini establert pel conseller Marciano Gómez per obrir el nou centre de salut integral de Ros de Corella, on una part de la plantilla seran nous sanitaris. Per altre costat, l'oncòleg Benjamín Domingo, que treballa a l'Hospital de Gandia, també ha assenyalat que la posada en marxa del nou accelerador lineal de Gandia suposarà un abans i un després, i que a la Safor sí que s'ha detectat que hi ha més casos de càncer relacionats amb el cap i el coll que en altres comarques. Novetats en la programació de les falles per a celebrar el nomenament com a festes d'interès turístic nacional. S'han presentat aquest matí en roda de premsa i la primera novetat serà demà durant la crida, amb un espectacle de junts, música i pirotècnia. Durant els minuts previs al fet que les falleres majors facin la seva entrada a la plaça major, hi haurà un espectacle de llum i so que entretindrà el públic fins que arranquen els discursos. També s'ha previst un espectacle pirotècnic. Una altra de les propostes passa per una cerimònia encara sense data en la qual es retrà homenatge als fallers més veterans de les comissions gandianes. A més, d'enguany, les festes a Gandia tindran una mascleta més. Serà el divendres 15 de març al Parc de l'Estació. La policia local de Gandia prepara una sèrie d'activitats per a celebrar el 150 aniversari de la Fundació del Cos, que tenia lloc un 13 d'abril de 1874. Entre els actes que es preparen destaca el desenvolupament d'un plenari extraordinari per a commemorar l'efemèride, on es reproduirà la sessió que va servir per a la creació de la policia local, que en aquell moment es denominava Guàrdia Municipal i només tenia com a plantilla un caporal i quatre guàrdies. Partit de futbol solidari amb altres cossos i forces de seguretat, una jornada de donació de sang, a més de l'obertura de les instal·lacions de la central de la policia local per a escolars, així com la publicació d'un llibre commemoratiu, complementaran la programació d'este 150 aniversari. Així ho ha indicat el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, a més de l'alcalde, José Manuel Prieto, i la responsable de seguretat de Gandia, Lídia Morán, que han destacat els valors del cos, a més de la seva professionalització i la creixent especialització. Prepararem una declaració institucional i un plenari extraordinari en el qual reproduirem la sessió de creació i donarem algunes dates interessants dels moments històrics que creen la policia local. En estos 150 anys, la policia local ha sabut adaptar-se als nous temps, amb rumb, amb determinació i amb un full de ruta molt clar, sobretot amb els esforços dels últims anys per tindre més policies, amb més mitjans, més formats, més capaços d'anticipar-se als reptes d'una societat molt canviant, molt volàtil. Valors que els propis agents i els mandos que tenim a la nostra ciutat desenvolupen en la seva tasca en el dia a dia, que són els valors de la humanitat, de la proximitat i de la professionalitat, qüestió que pues, arrel dels últims 150 anys pues, s'ha ficat de manifest, no? Des de que va començar fins ara. Potries sol·licita la declaració del Porrà de Sant Blai com a bé immaterial d'interès cultural.
En la vespre del Porrat es celebrava un plenari extraordinari i urgent amb l'objectiu d'iniciar el tràmit per aconseguir esta declaració. I entre tràmit i tràmit toca gaudir també de la programació que ofereix Potries este cap de setmana al Porrat de Sant Blai. Molta tradició a través de la ruta de l'aigua, també tallers de fang gratuïts i l'actuació d'unes titelles que conten la història de Sant Blai, patró de la localitat. Crec que és la característica més especial que tenim. Ja fa uns anys, molts anys, que un grup de gent del poble, l'associació Tries Titelles, es va organitzar i va decidir contar la història de Sant Blai i del Porrat de Sant Blai des d'una vessant molt, molt divertida, que és a través de les titelles i que és per a totes les edats, per a grans i per a menuts. I és una manera preciosa de contar la història i que no es perda. Tampoc faltaran la gastronomia local, la fira d'atraccions, les exposicions al carrer i, per descomptat, la música, que enguany arriba amb un plat fort. Dissabte, el Blai Fest, on tindrem a la carpa musical a partir de les 12 el grup Saforenc Nativa, a DJ Trapella i a Plan B. I és entrada gratuïta i a la barra per als populars també, per suposat. Tot un cap de setmana amb molta oferta cultural, tradicional i festiva, en la qual Potries vol demostrar que té moltes raons perquè el seu Porrat de Sant Blai siga declarat bé immaterial d'interès cultural. El club de futbol Gandia espera este diumenge un nou partit, esta vegada front a l'Ontinyent 1931, amb la sensació de que serà un dels partits de la temporada. El rival, el segon classificat amb una dinàmica espectacular, arriba per intentar trencar els plans a un club de futbol Gandia que s'ha reforçat en l'última setmana amb grandíssims jugadors per a intentar aconseguir el gran repte de l'ascens a segona ref. L'última notícia ha sigut el fitxatge de Fran Miranda, jugador que procedeix de l'UCAM Múrcia, però que entre en segona B i primera ref ha disputat més de 400 partits, entre ells 31 com a titular en la categoria de plata del futbol espanyol. Així doncs, amb este últim fitxatge sumat als dos anteriors, Sergi Vargas i Sergio Arratia, i la prèvia també de Carles Llario i José Lufriaza, junt a Jordi César, són 6 fitxatges per aconseguir l'ascens a la divisió de plata del futbol de la Real Federació Espanyola de Futbol, i ja segona ref. Això en el futbolístic. En el tema del bàsquet, el primer Unis pel Bàsquet Gandia també pot ser que estrene jugador demà a partir de les 7 de la vesprada en l'enfrontament que tindrà front a l'Estudiantes Cartagena, un partit amb un rival menor en el que possiblement puguem veure per primera vegada al pívot de Grècia amb origen nigerià, com és el cas d'aquest pívot de 2'10, Nikos. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.